el pla d'estabilització, d'alguna manera, és la evidència més clara d'aquesta modernització del franquisme que es dona a partir de l'any 58 i sobretot en els anys 60. Espanya ha aconseguit una certa presència en l'entorn internacional. El franquisme no s'acaba, per tant, jo crec que els moviments de resistència comencen a veure que hi ha franquisme per bastants anys. In May 1960, at New York's Madison Square Garden, the largest anti-nuclear rally up to that time was taking place. Eleanor Roosevelt, widow of four-term President Franklin Delano Roosevelt, was among the speakers. On the other side of the world, in Russia, Prime Minister Nikita Khrushchev revealed that an American spy plane had been downed in Soviet territory, what would come to be known as the U-2 incident. In Barcelona, Spain, it had been 20 years since the Civil War had ended, but repression endured. It was illegal to display the Catalan flag, illegal to give a child a Catalan name, illegal to teach or even speak the language. However, a concert at the city's Palau de la Música, honoring the 50-year anniversary of Catalan poet Joan Maragall's death, would be staged to the new decade's first notable act of civil disobedience. I que es va pensar que es podria cantar el cant de la Senyera, que és el cant, que és l'himne de l'Orfeó Català. Doncs bé, esclar, la policia no va deixar cantar aquest cant, la gent es va aixecar de la cadira allà i va posar-se a cantar, va haver-hi bufetades, i al sortir van haver-hi detencions entre ells. Van detenir algú de la meva família. Jo vaig anar a passar també a la comissaria, però pràcticament no em van fer res. Al cap d'unes hores vaig poder sortir tranquil·lament. Al cap d'uns dies, Jordi Pujol va ser detingut, empresonat i jutjat. Bueno, segurament és el primer acte públic en què el catalanisme, que estem parlant de 20 anys i una mica més després de la Guerra Civil i d'uns anys de moltíssima repressió, abans i després, durant i després de la Segona Guerra Mundial, a l'arribar a l'any 60, jo crec que el catalanisme ha recuperat una certa força, ha recuperat una certa energia, i a l'entorn d'aquest concert d'homenatge a Maragall es van preveure alguna sèrie d'accions per donar a conèixer al món que la cultura catalana existia i que Catalunya encara era viva. Entre altres coses, es va penjar una senyera, una bandera catalana de grans dimensions a Sant Pere Màrtir, a la muntanya que hi ha a la sortida cap al sud de Barcelona, i sobretot es va fer en aquest concert coral del Palau de la Música una tirada massiva d'octavetes i un cant de cançons que no són cançons en principi que estiguessin prohibides, però clar, eren cançons en català. Això va tenir poca repercussió a la premsa i als mitjans locals, perquè evidentment existia la censura i la censura encara era forta, però va tenir un impacte internacional i va servir per... Jo crec que és la primera gran acció
gran acció entre cometes, no? La primera acció que posa en evidència que la cultura catalana és una cultura que està castigada pel règim franquista. In much the same way that a poem by Bonaventura Carles Aribau had, single-handedly 100 years earlier, sparked a cultural revival called the Catalan Renaissance, the concert inspired the formation of a new cultural organization, the Òmnium Cultural. L'Òmnium neix l'any 1961, per tant, parlem ja del segle passat, i neix en plena censura franquista i contra la cultura catalana. Per tant, Òmnium sempre el que ha defensat és la cultura catalana i és una associació que ha apoyat sempre les publicacions en català, s'ha ocupat de que la llengua catalana tingués una presència institucional, cultural, etc. És a dir, que és una associació que neix essencialment cultural i de defensa de la llengua catalana. O sigui, jo recordo la meva sorpresa, el dia, jo devia tenir 14 anys, i un senyor, un metge, em va deixar un llibre d'abans de la guerra en català. Jo no sabia que hi havia llibres en català. No ho sabia. Tenia 14 anys i no ho sabia. Per mi el català era una cosa que es parlava a casa. I així. O sigui, i això és la repressió. Això és l'intent d'esborrar un país, una cultura, una mentalitat. Perquè la llengua és més important del que sembla. Early in June 1962, in Munich, lobbying organization EMI, the European Movement International, which had, since its founding in the 40s, been working to promote democracy, equality, and liberty, held a congress. The Franco government had forbidden Spanish participation in the event, but, in defiance, more than 100 delegates from Spain attended. Their shared goal, to ensure everyone understood that democracy had not yet reached all of Europe, nor even all of Western Europe. Sí, això, és una reunió de les forces democràtiques internacionals que aquí el règim va rebatejar com el contuberni de Munic. Contuberni és una paraula pejorativa, no? Equivalent a conspiració, al complot de Munic. Per les forces democràtiques clandestines, algunes que estaven a l'interior d'Espanya, altres que estaven a l'exili, es va donar una importància especial a que la realitat espanyola tingués una presència en aquest congrés de Munic. I, de fet, hi va haver un contingent important, tant d'exiliats com de militants espanyols, que van tenir presència. S'ha escrit molt sobre el congrés de Munic i va ser una reunió molt intervinguda pels serveis d'espionatge. Jo crec, amb la meva opinió particular, que alguna de les grans agències com la CIA va jugar un doble joc, és a dir, per una banda propiciant la presència d'aquests intel·lectuals i polítics crítics a la reunió de Munic per fer projecció internacional de la situació a Espanya, però alhora també va ajudar el règim. Jo crec que tots aquests anys són difícils d'explicar.
Bueno, curiosamente, yo después he sido consciente. Mi padre era amante de Cataluña. Mi padre, Francesc Macià, como digo, era su ídolo, ¿no? Y recuerdo que nos apuntó a nosotros, los hijos, a clases de sardanas a los domingos. Que yo no lo entendía el por qué, ¿no? Yo, no sé, quizá me hubiese gustado más la pelota o tal, ¿no? Pero en cambio, él nos apuntó a clases de sardanas, ¿no? Lo que era la agrupación cultural folclórica Barcelona, que nos enseñaban. Y bueno, yo creo que él era su aportación al mantener una tradición o un vínculo con Cataluña, ¿no? Cuando yo hablo de folclórico es porque el catalán en el tiempo de la dictadura era aquello que en las fiestas del trabajador o del 1 de mayo o así se hacía representación de sardanas o canciones como si fuese la Reserva India en Estados Unidos, que tienen los Sioux pues, que iban a visitar. Pues yo creo que debe ser lo mismo. Teníamos el rasgo folclórico que se mantenía, esto se mantuvo, pero no más. In 1963, the next great act of civil disobedience would emerge, transmitted out from a Benedictine abbey high atop the Catalan mountain of Montserrat. L'abat Aureli Escarrer, en aquesta entrevista a Le Monde, és la primera vegada que es posiciona en un mitjà internacional fent una crítica al règim franquista. I això, sens dubte, va tenir impacte internacional, però sobretot va tenir impacte també nacional, també va tenir impacte intern. El fet que un sector de l'Església comenci a prendre partit diferentment i en concret amb aquesta entrevista a denunciar la dictadura, la censura, la complicitat de la pròpia Església amb el règim franquista, va tenir molt impacte. Va ser una cosa que es va comentar a tot el món i va tenir molt impacte a nivell intern perquè a poc, a partir de llavors, una part de l'Església catòlica comença a ser crítica i a manifestar. I si ja ho era, comença a perdre la por de manifestar-se. Per això és important. Doncs a mi em ve també, en part, perquè jo el concepte de l'espanyolitat el vaig aprendre en col·legis amb mestres falangistes. I era un concepte d'una grandi libre. Llavors, esclar, aquest concepte, que encara perdura, no m'interessa, diguéssim. Perquè és un concepte massa tancat, massa homogeni, massa... No és divers. Per tant, és un concepte de l'espanyolitat molt basat en la repressió, diguéssim, no? I els records que jo tinc són aquests. I el Carrasol Soler, l'exponent màxim del que vam patir els nois i les noies de l'època aquella. In the wake of Aureli Escarrer's interview, anti-Franco action was, once again, fomenting in Catalonia and across Spain. New resistance groups formed, and others that had been dormant since the end of World War II were reconstituting to make another go of it. The Catalan National Front, or FNC, was among them, now taking action to weaken the regime. Jo, dins del front, a partir del 63, em vaig fer càrrec de tot l'aparell clandestí de l'organització.
Tant era les impremtes, la distribució de propaganda. Vaig crear, a partir precisament de fer això, el Pla Clandestí de Fronteres, que vam començar en papers i vam acabar passant de tot. El 1965 es feia el 25 aniversari de l'afusellament del president Companys. Que el Front Nacional de Catalunya, el president Companys havia tingut sempre una gran devoció pel sacrifici que va tenir i la dignitat amb què es va enfrontar el piquet d'execució. Tant és així que el butlletí clandestí que va fer el front el 1945 i el que va fer després, als anys 50, a França, a l'exili, el nom es deia Per Catalunya, per agafar les últimes paraules del president Companys. Llavors, per no deixar passar el 25 aniversari, per allò dels aniversaris rodons, el 25, 50, 75, etc. I llavors, el 1965, la revista no estava acabada, però es va fer aquesta portada amb un paper engomat i ho vam enganxar per tots els indrets que vam poder. In December 1965, the Second Vatican Council, or Vatican II, which it convened to deliberate over the Church's relationship to a changing modern world, concluded. The meetings at the Vatican had lasted 3 years and netted reforms that signaled a sea change for Catholicism, but now placed it at odds with Franco's Spain. A partir del Concili Vaticà II es comencen a fer misses i oficis religiosos en català, malgrat que al règim franquista no li agradava. Jo crec que la gran aportació del Concili Vaticà II és que secularitza moltes pràctiques religioses i alhora planteja una posició diferent de l'Església a tot arreu, a tot el món, més deslligada del poder civil i militar. I això, esclar, té un evident impacte i en el nostre cas, jo crec que, sobretot, la repercussió és que aquests moviments més compromesos amb la democràcia, d'ordres religioses, capellans, etc., comencen a actuar amb més marge de maniobra. Es signa poc després un nou concordat entre l'estat espanyol i l'Església Vaticana, i que en síntesi deslliura d'una relació que havia sigut pràcticament de connivència a l'Església respecte de l'Estat. The freeing of the Catholic Church from state affairs mobilized progressive members of the clergy throughout Spain. This dovetailed with a rising tide amongst Barcelona youth, its university students in particular, who saw rebellion as a rite of passage amid the countercultural swell sweeping the West in the 1960s. Their first most notable act was the founding of a democratic student union. With numerous members of the clergy lending support, the organizing event was, shrewdly, held at a local convent in Barcelona's Sarrià neighborhood. Under Vatican II, places of worship were now entitled to legal protection, which meant the student meeting, in theory, could be held without the risk of police storming in. El convent dels monjos caputxins del barri de Sarrià de Barcelona, que es coneix com la caputxinada, que a més al final la policia sabia que estaven allà. També a Montserrat hi van haver tancades d'estudiants importants i estaven com encerclats per la policia. Però aquesta complicitat entre religiosos progressistes i universitaris
sobretot en aquesta segona meitat dels anys 60, és important. The police ignored the church decree and broke up the meeting. 200 were arrested. However, it proved a public relations disaster for the Franco regime, and the authorities' strong-arm tactics only served to further embolden and unify the populace. La gent amb moltes ganes de fer coses. Els que eren més grans ja van fer la caputxinada, molts van acabar a la presó, però bueno, acabaven 2 dies. El Vázquez Montalbán, els escriptors, tots, perquè aquests ja eren una mica més grans que nosaltres, però ja el del Franco s'acabava. També hi havia la cançó, el moviment de la nova cançó, que va començar també perquè la gent pogués cantés en català. Era un tipus de cançó normalment de protesta. La Maria del Mar Bonet, per exemple, cantava més cançons populars, però era una manera de recuperar també la música per la gent, la música en català. Hi ha molta cançó, el que es diu la nova cançó, que és també contra Franco. Els 16 jutges, que era un grup de cantants, cantautors i artistes que es rebel·laven contra Franco. Hi ha molt art contra. Això dels 16 jutges és una etiqueta que fa referència a un embarbussament, en un travallengües tradicional que diu 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Una frase que, mig en broma, quan algú deia jo sé parlar català molt bé, se li feia dir perquè era molt difícil de pronunciar. Tanta GGG. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Doncs bé, jo crec que la pertinença d'aquests creadors és que comencen a usar el català en aquest segment més comercial de la música, no tan intel·lectual, no tan culte. I això, vist ara, pot semblar irrellevant, però en el seu moment, és a dir, quan realment el que està en joc és la persistència d'una llengua, la continuïtat d'una llengua. Entonces era una ciudad oscura, era una ciudad gris. Cuando empezabas a aventurarte, a ir a otros barrios, ir a los extremos de Barcelona, mirabas. Nosotros íbamos a las barracas de Montjuïc a hacer, con los curas, a hacer ayuda social. Entonces, claro, tenías las contradicciones, pero estas contradicciones te formaban. Entonces, era una ciudad muy contradictoria. Aquí mateix, on està la Villa Olímpica, que ara són platges i tot això, hi havia totes les barraques del Somorrostro. A Montjuïc també hi havia barraques. Hi havia moltes zones de barraques, hi havia gent molt pobra. La gent del camp, que ja no tenien com ara, que no tenien res de diners, també venien cap aquí, però aquí tampoc trobaven tanta feina. És evident que a partir dels anys 60 Espanya surt, en certa mesura, d'una situació de pobresa, podríem dir fins i tot de misèria, i comença un cert desenvolupament econòmic. El turisme és una manifestació lligada amb això, és quan comencen a venir turistes. Sí. Sí, era chocante porque de alguna forma la gente que venía de fuera para nosotros representaba que eran como más libres, de que eran personas que tenían unas libertades de movimiento y unas capacidades que nosotros no teníamos. Lo que pasa es que como eran extranjeros, pues no te lo asimilas. Dices, bueno, estos son los extranjeros, los de aquí del país somos diferentes, ¿no? Y había la coletilla aquella de que Spanish is different, es decir, España es diferente,
y de alguna forma lo teníamos un poco como asumido, ¿no? De que una cosa eran los franceses, ingleses o norteamericanos y otra cosa éramos los españoles, ¿no? Que éramos aparte, ¿no? La minifalda, el bikini, pues era todo un escándalo, a pesar de que tenemos que entender que una cosa eran los extranjeros y otra cosa eran los del país, ¿vale? Que una francesa o una inglesa o una sueca vaya con minifalda es una sueca, pero los del país tenían que ser diferentes. Y sí que era por ley. Yo recuerdo ir a la playa y con las amigas y tal, hacer topless y venir la Guardia Civil y obligarles a cubrirse. Sí que era veritat que si et feies una palla deien que et quedava sec, que no has notado que és... Deien, no ves lo que sale, es lo blanco de los ojos, deien. Imagina't? I tots mirant-nos als ulls allà. Oh, sí que ho tinc més gris ara, eh? Ho tinc més gris, perquè clar, si era el blanc que tu foties una palla, era el blanc dels ulls, imagina't com acabàvem tots, no? I jo pensava, hòstia, potser tenir uns ulls així, perquè això no para de rajar, no? La repressió jo crec que se suavitza. Com a mínim, formalment. Perquè som més visibles, Espanya és més visible i està més present en contextos internacionals i, evidentment, això obliga, com a mínim, a guardar les formes. Segueix havent la pena de mort, la cultura catalana segueix molt amenaçada, els partits polítics estan prohibits. Esclar, els moviments antifranquistes, tot això ho interpreten com una prolongació del franquisme. A partir dels anys 60, principis dels anys 60, que ja s'havia signat els acords Espanya-Estats Units, o el que alguns diuen en plan Marshall, doncs hi ha uns diners, una injecció molt forta de diners que venen dels Estats Units cap a Espanya per desenvolupar la indústria i que hi hagi cert consum. Aquí és on comença la qüestió del consum, que és el gran què del capitalisme. Que hi ha un altre fenomen que en els anys 60 va ser important, que és l'automòbil, el que en aquells moments es deia l'utilitari, el cotxe utilitari. Les famílies, a mesura que milloren una mica la seva posició econòmica, el primer que fan probablement és comprar-se una televisió, però el segon és comprar-se un cotxe, un petit cotxe. Hi ha dos cotxes d'aquella època que són emblemàtics, no? Un és el 600, que era un model molt compacte de la marca Seat, que era la versió espanyola de la italiana Fiat. Però jo crec que el que és significatiu de l'automòbil és que comença a generalitzar-se una mena de turisme interior, que és el dels caps de setmana i el de les vacances. Hi ha molt cinema de l'època que fa referència a aquest fenomen. La gent té un cotxe i els diumenges o els caps de setmana surt, va a visitar pobles, va a visitar paratges naturals i fa vacances amb l'automòbil. Jo crec que aquest és un fenomen important perquè en el fons trenca una lògica de la gent molt lligada al seu barri, a la seva ciutat, i genera un consum, genera una dinàmica econòmica. Durant la Guerra Civil, el meu besavi, els meus besavis es van amagar a la Garriga, fugint de les bombes de Barcelona,
Però amb la mala sort que els nacionals, conjuntament amb l'aviació Còndor, van bombardejar la Garriga, l'estació de tren, perquè no passessin subministres, i al costat de l'estació de tren hi havia un orfenat de nois on la meva àvia feia de voluntària. Desgraciadament, una de les bombes va caure molt a prop de l'orfenat, va derrumbar la casa, va caure sobre d'ella, molta gent va quedar enterrada i amb ella justament també un tros de metralla li va entrar a la cadera, amb el que es va quedar coixa de per vida. I coses de la vida, amb el temps, el meu besavi va esdevindre un dels empresaris més importants d'Espanya, fundant l'editorial de Plaça Genés, i casualment, clar, sent empresari gran no et podies negar, i li va tocar anar a conèixer Franco, la reina Sofia, donar-los la mà, quan la seva dona estava coixa a casa per culpa d'una bomba. Amb tot arrel d'aquesta entrevista vaig preguntar-li a la mare i em va explicar que ella, per exemple, al col·legi entraven els soldats i llavors totes les monges es posaven a córrer perquè havien de fer que tothom parlés en castellà. Perquè nena que no parlés en castellà i parlés en català podia ser pagada. So it was harder for women than for men under Franco regime because everything was so Catholic, right? So women were more repressed. My mother had to be home by 9 o'clock in the evening. And if she wasn't, her father would maybe beat her up or be very violent with her. Also in those days you couldn't wear makeup. Makeup was reserved for prostitutes and actresses. Bueno, durant Franco van haver-hi algunes pioneres que van poder fer alguna cosa. Hi havia poques, però hi havia dones a la universitat, hi havia dones advocades, algunes precursores. Més que per la repressió franquista, les primeres dones que van entrar al món professional es trobaven amb la resistència dels seus marits, bàsicament, una resistència social, no? O sigui, es concebia que la dona havia d'estar a casa i criar els fills. Les dones, les primeres pioneres que van sortir, eren gent que bé els seus pares i la seva pròpia família reconeixien una igualtat o reconeixien la valor de les dones i es van atrevir a fer-ho, o bé que els seus marits entenien que tenien les mateixes capacitats d'elles i que no hi havia cap problema en què sortissin a treballar. La meva generació no és ni molt menys la primera que ha entrat al món del treball, al món professional, al món dels estudis. N'hi havia abans. Era més minoritari, però també existia. Estudiava arquitectura i arquitectura ja era d'Orillo. A les universitats era d'Orillo. Va haver-hi un any que no vam tenir classes, pràcticament. Un altre any que a classe tenies un senyor vestit de gris, que eren els policies nacionals, a cada classe hi havia un tio. Però aquest any que no vam tenir classe van començar les classes, però és que venien els grisos i començaven a repartir castanyes i nosaltres també contra els grisos. Després, amb la meva germana, que era molt comunista, jo era anarquista més aviat, hi havia manifestacions pel carrer cada 2 per 3. Anaves allà, sortien els grisos i pam, repartint castanyes. Els grisos anaven vestits de gris, amb casco i anaven amb unes furgonetes que es deien gris. Aquestes furgonetes els deien iogurteres. Iogurteres ve de iogurt, que el iogurt és la llet tallada i llet d'això. I com que tenien molta mala llet, aquests grisos que venien a repartir, oye, que vienen les iogurteres, venien tot de grisos, llavors et ficaves a dintre o feies manifestació, te anaves als carrers. Els meus pares eren molt actius políticament, estaven, diguem, a la resistència franquista en diferents moviments polítics. La meva mare militava al PORE, que era una de les branques
trotskistes de l'època, i el meu pare també estava molt vinculat a moviments llibertaris dins de Barcelona, i res, m'han explicat sobretot d'accions polítiques que feien, de com feien les quedades, diferents tipus de quedades. Una, per exemple, que em fa molta gràcia és com decidien un lloc, tothom estava com dissimulant, no? Una estació de tren, per exemple, tothom feia veure que anava a la seva, i en un moment algú agafava un xiulet, el feia sonar, i llavors tothom corria, llançava papeletes, llançava amb les consignes, amb el manifest del moment, i després es dedicaven a repartir-les, a llançar-les, fins que hi havia un altre xiulet que sonava, i llavors tots es dispersaven i tornaven als seus llocs. També m'han explicat moltes vegades com han corregut davant de la policia, davant dels grisos que es deien. També teníem un despatx, una espècie de pis, oficina, despatx, davant de la comissaria de Vilaitana. I al costat estava el Palau de la Música on feien els primers concerts. Amb uns amics un dia, en un concert d'aquests, havien fumat molts porros, col·locats, i tenien que passar per davant de la comissaria. Passant per davant de la comissaria hi havia tot de gent manifestant-se i cantant. I vam pensar, hosti, gent que va contra la policia. Es vam ficar enmig, i de sobte aixequen el braç i comencen a cantar el Carasol. Es vam donar compte que el que eren gent de dretes fatxes totals que defenien algú que passava a dintre, me'n recordo. Vam sortir per cames i ens vam anar al concert. Però allà ens podíem haver cascat. Clar, et trobaves una manifestació i no sabies si era contra la policia o si era a favor. Aquesta pensàvem que era en contra i va resultar que era a favor. Estamos hablando de que la Policía Nacional en aquel momento era básicamente también una policía armada. Bueno, se llama, la policía armada eran los grises, ¿no? Pero era una policía que era muy militarizada y de hecho por gente que había sido militar. Yo, he visto a mi madre en una situación muchas veces de sentirse muy avergonzada de lo que había sucedido en los años en los que mi abuela había trabajado. Pero es duro. Entonces, claro, yo soy la tercera generación de policías en mi casa. Yo tengo otra concepción completamente diferente a lo que tiene que ser la policía. Precisamente por eso, la policía no puede ser algo de una ideología, no puede pertenecer a una ideología, no puedes llevar una bandera. No puedes llevar, da igual si es la bandera de Cataluña, la española o la bandera de Euskadi. The Spanish state, meanwhile, had cause to celebrate. The economic plans it had enacted earlier in the decade were bearing fruit. By the end of the 1960s, what came to be called the Spanish Miracle was in full swing, responsible for standard of living increases and the advent of a middle class. Agricultural laborers, keen to rise, finally out of poverty, were abandoning the farms and fields they'd been working for generations to seek new opportunity in commercial hubs like Barcelona. Als finals dels anys 60, quan el règim franquista d'alguna manera veia el seu final, a Catalunya es va produir un fenomen molt comú a altres espais, no només de l'estat espanyol, sinó també d'Europa. És la pèrdua de la capacitat productiva de l'agricultura, de lo que era tot el sector vinculat al món de l'agricultura, de la ramaderia. Això va provocar que molts espais rurals que fins aleshores havien pogut subsistir més o menys precàriament veiessin que era impossible continuar la seva activitat productiva. Amb això, conjugat amb el que era el creixement de l'activitat industrial, d'alguna manera centrada en Barcelona i la seva àrea metropolitana, això va provocar indiscutiblement una allau i una aproximació de tota aquella mà d'obra que fins aleshores tenia en el sector de l'agricultura la seva activitat econòmica a buscar altres fórmules. Això va ser, en algun cas, fruit de grans processos migratoris des d'Andalusia o altres parts, perquè ens fixem molt en el que és la migració del sud d'Espanya, però també del nord d'Espanya, van haver-hi molts processos migratoris, però també de dintre de Catalunya, és a dir, Catalunya, tota la part
una part molt important de la que és actualment la demarcació de Lleida, també de Tarragona, busca en Barcelona principalment un espai de migració per poder sobreviure en una situació que econòmicament era insostenible, que era la baixada del preu dels productes agraris, la competència amb altres països que generaven una producció extensiva enorme i feien poc competitiva la producció local i, per tant, un desplaçament a les grans ciutats, no? Well, my family hasn't told me a lot about the past, and I believe this is the case for most people. There is a tendency to forget in this country, and some people argue that it's the best thing to do, so as not to open wounds from the past. I think those wounds were never closed. Quan ella va estudiar medicina aquí al Clínic de Barcelona, els cavalls del bàndol del règim franquista entraven als passillos del Clínic a perseguir a tots els estudiants perquè estudiaven en català. I ells s'havien de colar pels diferents passillos. Clar, els estudiants es coneixien molt bé a l'hospital. Sabem que el Clínic és com un quadrat interior i a partir d'aquí ja va remenent diferents passillos. Pues aquest entraven els cavalls a perseguir els estudiants. I recordo un dia que jo estava darrere del cotxe, mon pare conduïa, i vaig comentar, sí, papa, perquè Franco ens va salvar dels dolents. Mon pare mai a la vida es va girar mentre conduïa. Aquell dia ho va fer. I em va dir, Jordi, nosaltres som els dolents. By 1972, Francisco Franco, nearing 80 years of age, was in his twilight. He deigned to ensure that the regime he'd built survived him, and with 30 years under his belt, there'd been plenty of time to lay the groundwork. The world had changed quite a bit since he'd dubbed himself El Caudillo in the 1930s. Dictatorships were no longer in fashion, regarded with nearly universal enmity. So he opted for a changing government structure, one that bore the trappings of European democracy, with a president and prime minister at the top. Juan Carlos I, grandson of King Alphonse XIII, would be Spain's new president. For the role of prime minister, he'd tapped Navy General Luis Carrero Blanco. Blanco, long acknowledged as Franco's right-hand man, was also perceived by most as more of a hardliner than the dictator himself. However, as luck would have it, Blanco would not live out the year. The militant Basque separatist group, Euskadi Ta Askatasuna, or ETA, saw to that, through a terrorist offensive codenamed Operation Ogre. Carrero Blanco era el sustituto de Franco. O sea que todo el mundo sabía que cuando Franco muriera, Carrero Blanco sería su sustituto. Y entonces, claro, esto no interesaba porque iba a seguir la dictadura en España y entonces es muy complicado saber por qué el atentado que tuvo Carrero Blanco no se enteró nadie. No se enteró nadie porque esto es una cosa que todo el mundo lo sabía, porque vamos, que con los martillos eléctricos, hacer el túnel que hicieron en aquella casa, poner los cables para la dinamita y tal, y no se enteró absolutamente nadie, esto es muy difícil de creer. Esto se ve que estaba preparado porque no convenía que Carrero Blanco fuera el nuevo jefe de Franco. Li van posar una bomba quan passava i el cotxe va sortir volant 3 pisos i va caure a sobre de l'edifici. Aquest no va ser el continuador, aquest era pitjor que el Franco. Jo també estava a Madrid el dia aquell, però no vaig ser el que vaig tirar la bomba. Amb la feina que anava molt a Madrid, Saragossa, etc. I vaig estar-hi la vigília l'endemà. Clar, tothom va quedar parat, perquè jo aquell barri el coneixia. Clar, un Dodge Dart, que era un cotxe pesadíssim, pujat a dalt la teulada de no sé si 2 o 3 pisos o 4, d'un, sembla que era un edifici dels jesuïtes. No sé, jo estava en un hotel a 4 o 5 cantonades, lluny, però aquell dia, aquell dematí no hi era.
Però l'endemà, quan vaig tornar, vaig anar a veure el forat, allò de lluny que no t'hi deixaven de fustar, el boquete, no? El forat que va quedar. Escolta, que va ser una cosa... Quan vam veure aquell cotxe saltant pels aires, nosaltres vam saltar d'alegria, eh? Nosaltres, jo crec que la meva generació aquí, i crec que a nivell també mundial, vam viure una època fantàstica, que semblava que el món havia de canviar, que semblava que tot anava perquè la humanitat fos més feliç, no? I ens ho crèiem, això. I això, amb la música d'aquella època, tot anava cap a aquesta esperanza, ¿no? Pero que nosotros convertíamos en una especie de festival. O sea, porque todas las niñas lanzándose por las ventanas y algunas llevaban tacones y se rompían las faldas y les tirábamos las faldas, entonces les metíamos mana, entonces todo el mundo riendo y claro, y la policía reando, pero claro, nos escapábamos siempre. Algunos los detuvieron, pero normalmente, por ejemplo, los comunistas, en aquel momento los de mi edad, se volvieron también muy contraculturales. Y entonces, por ejemplo, en vez de poner a Marx en las paredes, ponían a Snoopys que decían fuera los estudiantes de la universidad, en vez de fuera la policía. O sea, te quiero decir que ya empezó el humor. Entonces, claro, cuando un régimen, la oposición, empieza con sentido del humor, se ha acabado el régimen. Bueno, eran los tiempos que se hablaban de la apertura, el tiempo del cambio, el tiempo de que durante años habían unas fuerzas más o menos clandestinas que querían el cambio, que querían la caída de la dictadura, pero hasta que no murió Franco en el año 75, esto no se desarrolló. Entonces, fue como una explosión de libertad, de conseguir cuotas a nivel de cultura y de libertades que antes no se daban, no? Durant tots aquests anys, i especialment quan el règim es va obrint una mica, apareix un humor, sobretot humor gràfic, però també en pel·lícules, que ha après a parlar amb segones intencions. Feies vídeo, van començar a sortir revistes de còmics, que es ficaven en tot, revistes intel·lectuals, Triunfo, revistes més alternatives com l'Ajo Blanco, revistes de música, les de música també anaven ficant cullerada. Entonces empezaron a salir los libros de la contracultura norteamericana, sobre todo el de María José Ragué, que llegaba de California el año 71 a Barcelona, y en el 72 publicó un libro que se llama California Drip. Este libro yo lo compré en el 73, y este libro era como un manual de los movimientos de liberación homosexual, de los Black Panthers, de la cultura rock, o sea, del feminismo, de todo lo que había pasado con el movimiento hippie, cómo se lo habían cargado de alguna manera. Y también del movimiento hippie en la Convención Demócrata de Chicago del 69, en que eligieron a un cerdo para presidente de los Estados Unidos. Entonces todo esto nos daba muchísima motivación para atrevernos a hacer lo que hicimos, que es montar una revista legal en pleno franquismo, al final, y meterla en todos los kioscos de España. Y que la revista era contracultural. Entonces, Ajo Blanco finalmente es un proyecto en favor de la libertad de pensamiento, de la libertad de debate, digamos, la cultura es lo que te hace ser persona.
Y la educación es la clave para que tú puedas entender, asimilar la cultura. Però a més hi havia algunes discoteques, hi havia una al Jazz Colon, per exemple, amb un discjockey, que jo crec que era el Tony Romero, que després va estar amb nosaltres, i anaven els marines americanos. Va haver una època que els barcos americans venien aquí a Barcelona i quan desembarcaven els marinos anaven sobretot al Jazz Colon a ballar, també anaven amb un bareto que es diu Kentucky. Xirinacs era un mossèn, no? Si no recordo malament, jo almenys el visualitzo com a tal, que vivia dies i dies i dies assegut a la porta de la Model, al carrer Intensa, la Model que precisament acaba de ser tancada recentment, no? Aquest senyor estaven allà protestant en una manifestació pacífica per als presos polítics que estaven empresonats a la Model, no? Es feia xerrades fins que era dissolt, aquella xerrada, que no era tant un míting, no era una manifestació, sinó era un transmetre des d'allà, des d'on ella estava, no protestant físicament només, perquè hi havia aquests presos polítics, amb la gent que s'hi acostava, amb la gent que anava a veure, a xerrar, a donar-li suport, a portar-li menjar en el senyor Xirinacs, no? I és tot un símbol, no?, d'aquesta lluita feble que hi havia en aquell moment perquè ni ens ho crèiem, ni enteníem, ni sabíem per al que teníem que lluitar. Per tant, la vida a Catalunya sota la dictadura franquista és una vida gris, una vida del temps del còlera, del plom, que jo dic. Records personals, l'única cosa que jo recordo és potser la por que hi havia a casa, segons d'en qui parlava, quines cançonetes cantava, perquè havia a vegades fent broma amb els companys de classe, cantaven cançonetes de Franco, se tira del barranco i tonteries d'aquestes i tal, però que em deien, cuidado davant de qui cantes aquestes coses. Em deien, i jo pensava, bueno, que raro. Jo no era conscient que hi havia un dictador, jo pensava que era el president d'Espanya, però no, a poc ja em vaig anar adonant de qui era el personatge. On November 20th, 1975, Francisco Franco, aged 82, died quietly in bed of heart failure. The next day, Carlos Arias Navarro, who'd been handed the position of Prime Minister after Carrero Blanco's assassination, took to the airways and soberly proclaimed, Franco ha muerto. Franco is dead. Ho vaig celebrar-ho. Sí, obertament ho vaig celebrar-ho. Jo recordo que precisament estava a Anglaterra i aleshores, escolta, ja saps el que li va passar, no? Que el d'això es van operar diverses vegades, escolta, al final el van intubar, escolta, van posar cuidados intensius, bueno, i mira, com si fos un vegetal. I recordo que una meva amiga anglesa, Kate Chambers, em va dir, perhaps Franco is immortal, no? En broma, perquè realment no hi havia manera de morir-se. Ara, quan es va morir, bueno, tothom, almenys l'entorn, la gent no vam celebrar-ho, però molt. Bueno, teníem una ampolla de xampany, que es deia en aquell moment, a la nevera, i ens vam ajuntar tots per celebrar-ho, perquè va ser fantàstic, això, que es morís. La llàstima és que no es morís d'una altra manera, s'hauria d'haver mort abans. Sí, quan al final es va morir Franco, bueno, tothom va sortir al carrer amb ampolles de xampany a brindar. Una de les històries que justament em va explicar un dels profes més importants que he tingut, que és el Philippe Collier, que va ser professor meu a Londres i a París, té a veure amb Franco. Ell va explicar que quan Franco va morir, ell estava a França en aquell moment, i amb amics seus, que eren clarament d'esquerres, van omplir un cotxe de xampany i van anar fins a Barcelona per celebrar-ho. I té molt a veure amb aquest moment de
eufòria, bogeria col·lectiva que es va viure en el moment de la mort de Franco, on la gent va sortir al carrer a celebrar. I ell va venir des de França a celebrar amb els seus amics. I també m'explicava ell, ens explicava a la classe, la sensació de plaer i bogeria total i també de perill i de por, perquè havia mort Franco, però el règim encara continuava. La mort del Franco, clar, nosaltres estàvem a Barcelona i, per tant, estàvem bastant espantats. Per què estàvem espantats? Doncs perquè va haver-hi una reacció ultra a Espanya, de capes ultres i d'institucions ultres, començant per la Falange, començant pel mateix govern, que li va semblar que la mort de Franco provocaria una reacció revolucionària al país, a Espanya en general, i que, per tant, s'havia de fer alguna cosa. No podien deixar que els antifranquistes de tota la vida, que era el Partit Comunista, el PSUC a Catalunya, també hi havia el Partit Socialista, en menys mesura, perquè hi era, però no era tan clar que estigués al front de l'antifranquisme, en certa manera, i tots els altres, el catalanisme polític, amb el grup del Jordi Pujol, que llavors encara no havia fundat ni, evidentment, la Convergència Democràtica, i que, tot i que ja estava en el món conegut, i la premsa que s'hi feia això. Què passava quan els diaris van posar Franco ha muerto? Doncs passava que la gent a Catalunya li va agafar una alegria immensa, va saltar d'alegria, va obrir ampolles de xampany, nosaltres també, s'acabava una dictadura de 40 anys, una dictadura duríssima, que havia fet milers d'assassinats i de morts. La dictadura. Jo me'n recordo que la meva àvia va plorar quan va morir el Franco i era el que havia acribillat a la seva família. Vull dir, havia un punt, l'àvia, que l'havia agafat com una estima de veure-la tant, jo suposo, a les pessetes, a la tele, a tot arreu. Llavors, clar, no enteníem que aquest cabron, la meva àvia plorés quan es va morir, ¿no? Diu, clar, és que ja el coneixíem tant. Cuando murió Franco, recuerdo comentarle a mi padre, decir, bueno, qué bien, ¿no? Ahora esto cambiará, ¿no? Y él, a pesar de haber luchado contra Franco, a pesar de haber sido reprimido por Franco y tal, yo percibí que un poco se asustaba en el hecho de que podía haber un cambio. Esto creo que es importante entenderlo, ¿no? Que es una generación anterior a la mía que ha crecido bueno, con miedo, con temor, ¿no? Y entonces más valía quedarse con un dictador que no un cambio que podía representar la vuelta al caos de una guerra civil. Y entonces, bueno, claro, era diferente perspectiva. La mía era, yo no había vivido la guerra civil, no la había sufrido directamente. Con lo cual, muere el dictador, pues se abren unas perspectivas sociales, ¿no? Piensas, aquí cambiarán, ¿no? Aquí podremos tener más libertades, ¿no? Pero claro, no todo el mundo lo percibía igual.